Quan cada dia passes 5 vegades pel mateix carrer, tens moltes possibilitats de trobar-ne el secret. Per això, els que vivim com jo, estem sempre disposats a buscar-lo. Tinc aigua si tinc set, tota la que vull. Tinc gana, tinc menjar per avui. Tinc força per continuar buscant. Tinc tot allò que els altres no volen. Per tant, tinc molt. Heu provat vosaltres de mirar on els altres no miren? El cartró embolica béns de consum, o no? Enmig de cartrons dormo tranquil. Si visqués entre abrics de pells, potser molts dies m'aixecaria plorant. Sóc incapaç de veure bonic el que al darrere té patiment. Però a mi ningú m'escolta. Els nius on els animals es troben millor es construeixen a poc i amb aquest color. Les espècies marrons són les més comunes. Arreu del món són les que més abunden perquè són les que aguanten més bé la selecció natural. Tenen la sort de tenir el color de la terra i, per tant, tenen més possibilitats de camuflar-se. Els camps ens donen subsistència i és on hi ha el marró més fèrtil. El que alimenta, el que fa créixer, d'on surt allò que tots necessitem: el pa, el sucre, la fruita, el vi. La terra dibuixa una línia que ens recorda que tots som iguals. No és cert que tots vivim sota una pell que emmarroneix amb el mateix sol? No som igual de contradictoris, igual de bojos, igual de feliços, igual de desgraciats? No és cert que tots trepitgem la mateixa terra i quan morim hi acabem a sota? Qui podrà tornar a dir que en el marró no hi ha bellesa? Jo busco en els racons del marró. En els rebutjats hi viuen sempre els veritables secrets. Només mirant de prop es pot trobar la bellesa.
Qualsevol dia, qualsevol pot ser marró. Llavors, qui és capaç encara de menysprear-lo?